Ara que estic trist, intente recordar per les carreteres de la meua soledat i em torna aquella olor de pólvora cremant i el roig de les fogueres de les nits de Sant Joan. La festa als carrers, la pluja d'estels, el 25 d'abril amb un ús als sentiments, l'esperança als ulls, les banderes al vent i les ganes de viure de la meua gent. De la meua Urrengo igandean argi eta garbi gelditu behar da hemen badagoela herri bat zutik dirauena, eta horretarako esan bezala EH Bilduren bozka da bakarra. Bizka Katalunia lliure, gore Euskal Herria askatuta. El vell campanar i el soroll de les traques, muixerangues i gegants, les velles